Del 14 al 16 de maig es va disputar a la localitat de Torrevieja la fase dels sectors del campionat estatal. L'equip juvenil del Club de Mol d'Ascó es va desplaçar fins a Torrevieja dijous passat, on durant 3 dies van viure 100% en vol contra equips de comunitats autonòmiques amb molt potencial. Divendres l'Ascó debutava contra l'equip local, el Balonmano Torrevieja Salut Mare Nostrum. Emoció fins al final, on el resultat va estar a favor de l'equip local. Aquest maig va ser un dels millors d'aquest sector i possiblement el nivell que van mostrar els dos conjunts va estar a l'alçada del campionat. Les asconenques van plantar cara i van tenir opcions fins al final per poder aconseguir la victòria davant un equip clarament favorit per proclamar-se campiones. Finalment, les verdes van caure derrotades per 23-20. El dia següent, el conjunt asconenc va disputar el segon partit contra l'equip madrileny Balonmano Leganés i les asconenques, si volien tenir opcions de poder classificar-se, havien de guanyar a l'equip pepinero. Amb opcions fins al final, els últims 3 minuts, la balança es va decantar per l'equip madrileny, que es va imposar per 22-19. Diumenge es va jugar l'últim partit d'aquest sector. L'Ascó volia acomiadar-se amb una victòria davant les murcianes de l'associació Avaranera. Les asconenques van sortir com un cicló i van tenir diferències molt àmplies en el marcador, fent un gran envol en aquest últim partit, on les noies de Pau Lanceta es van imposar amb molta claredat a l'Avaranera per 34-24. En aquesta última jornada, amb la victòria asconenca i els dos punts que va sumar el Balonmano Torrevieja Salut Mare Nostrum contra el Balonmano Leganés, el conjunt de Pau Lanceta ha finalitzat aquest sector F del Campionat d'Espanya a la segona posició amb una victòria i dos derrotes. La veritat és que tenim la il·lusió de poder-nos classificar. Sabíem que seria molt i molt difícil i que havíem de fer les coses molt i molt bé, sobretot el primer partit, que jugàvem contra Torrevieja, que jugàvem a casa seva, que és un clar aspirant a quedar campió d'Espanya. I bé, de fet, vam fer un gran partit, però no va ser suficient. Vam tenir les nostres opcions, vam estar dintre del partit fins al final, però se'ns va escapar. I bueno, pues el fet aquest, tenir una plantilla curta, jugar al cap de 13 hores al dia següent contra Leganés, doncs no ho vam superar anímicament ni físicament i bueno, ens va sortir un mal partit. Llavors tampoc el vam poder treure endavant, va ser un partit molt igualat, però no el vam saber treure. Llavors, tercer partit, ja amb una mica més de descans, pues jugant contra l'associació Avaranera, vam fer un altre partit molt bo, vam tornar a ser nosaltres, vam recuperar la nostra identitat i vam fer un molt bon partit. Vam acabar guanyant de 10 i amb aquest avantatge vam poder quedar segones del sector. Al final, pues bueno, no hem pogut classificar, però bueno, crec que hem donat un bon nivell d'handbol aquests dies. Molt bon sector el que han disputat el conjunt asconenc, ja que van competir fins al final en els tres partits que van disputar.